Els anuncis a diaris i xarxes socials per contractar recepcionistes, cuiners i cambrers augmenten dia a dia a partir d'aquest mes. A Menorca cada any costa més cobrir els llocs de feina, sobretot els caps de departament, i enguany l'Associació Hotelera ha fet una convocatòria a Madrid dia 6 de març per facilitar la selecció de personal als seus associats. Però les dificultats per trobar un habitatge és l'inconvenient principal per als aspirants de fora. Pues lo que más le preocupa es el tema de alojamiento. O sea, muchos trabajadores lo primero que dicen es si les damos alojamiento, porque si no directamente descartan el puesto, aunque les garanticemos los 9 meses, porque después no les sale cuenta. Els alumnes de l'Escola de Turisme de Ciutadella i el grau de turisme de la UIB a l'Aior no són suficients per cobrir les necessitats dels hotelers. Tampoc els 95 alumnes que cursen algun grau relacionat amb l'hostaleria a l'Institut Maria Àngels Cardona. Per cursar-hi cuina hi ha llista d'espera d'alumnes, al contrari que per ser cambrer titulat. De fet, en aquest segon cas, els gerents de bars i restaurants són els primers que no exigeixen el títol. Normalmente, si tienes una base, una pequeña base de experiencia, no es muy importante, porque realmente el trabajo no es muy difícil. Yo creo que en el caso de Menorca es un poco especial, por el que aquí todo el mundo se conoce y hay gente que entra un poquito más por gente conocida que por titulación o por experiencia. Al final, la experiencia en el tema de hostelería es lo importante. El 80% casi es el idioma. Si tiene experiencia, más aún. La majoria dels empresaris d'hostaleria coincideixen que el 70% dels seus treballadors són residents a l'illa i un 30% temporers de fora.